El primer record que jo tinc de l'escola, que anava a Escultor d'Hortells, o que jo recorde com a primer record, és entrar a la classe d'infantil i estava Conxita, que era la nostra mestra en aquell moment, i darrere d'ella n'hi havia dos xiquetes que estaven pegant bots i estaven martiritzant-la un poc, i les xiquetes que jo vaig veure en aquell moment són les meues amigues a dia d'ara, que he portat una foto de l'escola d'un dia de Carnestoltes en el que estem les tres, així davant, ordenadetes. Jo també recorde quan vaig començar a anar a l'escola, perdó, i vaig anar a la Consolació al carrer Major. I vos conto només una anècdoteta xicoteta. Tenien una classe llarga que estaven les xiquets a un costat i les xiquetes a l'altre. A mi la monja sempre me traia del costat de les xiquetes. Ara, d'ahir vaig anar, que això vull dir-ho, a les escoles del govern, que això tenia molt d'empaque, anar a escoles del govern, al Campanar, que tenia 2 aules en 50 xiquets per lo menos en cada aula, 2 mestres, i un pati per jugar que tenia 3 metres d'ample per 3 metres de llarg. O sigui que allí estaven, a més, els vàters, o sigui que o s'enteraven tots que anaves al vàter o no jugaves, perquè allí era impossible. Ara me vaig meravellar de la capacitat dels mestres per dur 50 xiquets, des dels 7 anys que tenien quan es començàvem, fins als 15, donant-los a cada un el que es tenia que fer profit. Això me va encantar de la paciència d'aquella gent per fer aquestes coses. Un dels records que jo tinc de quan era xicoteta era en aquesta foto que tinc de quan tenia uns 4 anys, que estàvem aprenent l'abecedari i a cadascú li van posar una lletra i tenia que fer un dibuix. I a mi, com m'agradava la A, perquè també estava en el meu nom, doncs la vaig fer. I també tinc este llibret xicotet de quan tenia 3 anys, de les notes d'infantil, i que lo tinc com un record que l'aprecio molt perquè així pots saber com me comportava quan era xicoteta. El primer record que tinc jo de quan vaig anar a l'escola era quan ma mare em va acompanyar a la Porta. Era a l'escola de Pio XII i jo estava naturalment a la porta dels xics i recorde, com si fos ara, que ma mare només me va dir una frase i me va dir: diu, ara Vicente, has passat a l'escola dels majors, perquè jo, ja que dir-ho, venia dels pàrvuls, el que se deia entonces l'escola dels cagons, i em va dir que recordara que ara anava a aprendre a llegir i a escriure. I recordaré sempre que m'ha dit: i procura fer-li cas al mestre i que no et castigue. I de veritat, vaig fer cas al mestre i no m'ha castigat mai. Això va ser un record que no se m'ha anat mai de la vida del meu cap. El meu primer record, que ja fa molt de temps, és de l'escola maternal, que estava en el que seria el comedor, que avui en dia ja no existeix com a escola. I recordo una anècdota, i és que jo anava a una classe i el meu germà, que m'educ molts pocs anys, anava a una altra classe. Jo era molt aplicaeta i el meu germà no volia anar a classe, i total que me tocava tots els dies anar a fer-li companyia perquè deixara de plorar, i després jo me n'anava a la meva classe i ell se quedava, continuava plorant, i així. Després vaig passar al Campanar, com tu, vaig tindre a la mestra, a doña Lucía, i a unes quantes, també n'érem 40 o 50, i a uns quants i a unes quantes ens van preparar per fer l'ingrés de batxiller. I ja d'allí vaig passar a l'institut i al magisteri, i aquests són els records més fonamentals que tinc. Jo un dels primers records que tinc en l'escola com a alumne va ser el primer dia d'escola, que me'n recorde que quan me va acompanyar la meva mare vaig trobar que les cares de tots els xiquets estaven plorant, estaven desil·lusionats perquè tenien que anar a l'escola. Jo, en canvi, ja des de xicoteta havia acompanyat a la meva germana a l'escola i sempre me volia quedar amb ella, però com no podia quedar-me, me vaig desil·lusionar. Així que aquest primer dia, que sí que vaig anar a l'escola, tenia tanta il·lusió i tenia tantes ganes que me vaig preguntar com és possible que aquests xiquets estiguen tan tristos i estiguen tan desil·lusionats amb la il·lusió que jo tinc per dins. Conforme fa un ratet ha dit dels companys parlant d'ell canviar d'un puesto a l'altre de l'escola a l'institut, jo ho dic de canviar, de fer el batxiller als salesians, que estàvem molt quadriculats per estudiar i era molt fàcil,
anar a Castelló a l'escola de magisteri. Pillant, a més, era 1950 sèrie, que teniu en compte, a mestres que a mi me pareixien abuelos ja de majors que eren, i eren carques. Hi havia un professor que ens donava física i química, i se portava la guitarra i se fartava de cantar, ens donava física i química. I la dona, que estava més sona que ell, ens donava pedagogia. Jo encara no m'entera de què va la pedagogia per ser mestre. I després, per lo demés, va ser una experiència prou útil perquè ja te senties separat de ta casa. Anaves a Castelló, feies el que volies i dius, Déu, això no està ben fet. Els billars no, a escola. Els meus anys exercint la professió, la veritat que els recorde d'un aprenentatge de cap. Jo vaig començar amb 21 anys a treballar, me van enviar a ells, en una classe de 25 xiquetes i xiquets, allí no mantenia ningú, però el pas més gran va ser quan me van dir que tenia que fer la reunió per a les famílies parlant en castellà. Jo a Cim Vila-real no parlava castellà ni quan fèiem castellà. Així que això ja va ser de primeres. I després la veritat que quan vas treballant i diguem que quan estàs a la universitat te donen el esto es lo que tienes que hacer para ser la buena maestra i després te poses i gràcies, però això no és així. Això no és així i cada xiquet i cada xiqueta és un món i has d'estar sempre observant i sempre mirant i sempre mirant a veure què és el que necessita el teu alumnat. Així que és un constant canvi i un constant aprendre sobre ells i sobre tu. La meva vessant com a educador recorde que jo sempre he tingut, per el meu caràcter, molta empatia en els xiquets. Jo era dels que anava a almorzar ja i al recreo ja no tenia que quedar-me dins almorzant, eixia al pati a jugar en ells tot el que podia. Jugava tant i m'ho passava tan bé en els xiquets que ma mare quan arribava a casa feia «Però i qui són els xiquets? Ells o tu?» De suat que anava de jugar en tots els xiquets. Des de la meva vessant educadora, recorde els meus 36 anys que he tingut el plaer de gaudir d'aquesta professió. Recorde la magnífica relació que he tingut amb tots els companys i companyes que han passat des de totes les èpoques, que en són moltes, i sobretot la gran gratitud que he tingut del meu alumnat i la gran relació que he tingut sempre en ells, any rere any, i fins i tot quan fa 4 dies que m'ha jubilat em va fer un conte en tots l'alumnat, en cada un a la seva manera, em va fer una carteta d'agraïment i això és el que recordo jo més gratament de la meva professió. Des de la meva vessant com a educadora recorde que vaig començar aproximadament als 21 anys tenia i un dels destins que me van donar va ser en Betxí, en xiquets d'octau. I jo tinc l'especialitat de primària i d'infantil. I aleshores, entonces, era el sistema educatiu, el sèptim i octau estava als col·legis i eren uns xiquets molt grandullons. De fet, un d'ells va ser després jugador del Barça. Bé, i després ja vaig estar 2 anys també en una escola rural, en Llucena, i ja després vaig recalar en el Carlos Sartou, que vaig estar, crec que 32 anys. I bé, al principi jo no tenia massa vocació, ho he de dir, però a poc me van entrar el gusanillo, sí, me van anar enganxant i ha sigut una de les professions que jo considero més satisfactòries per a una persona. Sí, sí. Els canvis que jo he viscut de primària a secundària, com compreneu, em vaig a primer de l'ESO i tampoc he viscut tants. També els grups socials canvien perquè quan hem passat a l'institut les classes les han canviat i aleshores això ajuda a que les persones puguen socialitzar amb altres. Jo els principals canvis que he viscut en l'educació, passàvem d'una primària en la que tot el temari era més senzill, en un sol mestre per a totes les assignatures, la motxilla pesava menys, i en canvi a secundària ja hi ha un mestre per a cada assignatura, la motxilla pesa més, hi ha més gent per conèixer, però jo sobretot me quedé amb una cosa de la secundària que és la transformació a nivell de maduració personal. Hem tingut que tomar
que prendre moltes decisions noves, hem tingut que saber que tot allò que fem té unes conseqüències en nosaltres i sobretot hem tingut que ser més responsables. Així que tot això ha fet que la secundària ajude molt a madurar. Teniu una edat que esteu madurant, val? Entonces sí que hi ha un veritable canvi. Jo no soc partidària de que en primer i segon de l'ESO se faci als instituts. Jo crec que és millor per a l'edat de l'alumnat que el sèptim i octau, que era abans, estiguen en escolatges, encara que donaven problemes. Pues per mi, lo de la ciutat educadora són unes paraules que no havia sentit mai. En seguida jo pensava en Villarreal, diu, Villarreal deu ser una ciutat educadora perquè n'hi ha escoles de ball, escoles d'idiomes, escola de teatre, escola de música. Això deu ser ja una ciutat educadora. Ara, a nivell més alt, jo crec que fa més falta més educació cívica, política i sexual. Que molt parlar de l'educació sexual, però no s'ensenya res d'educació sexual. Luego, si volen ser de veritat una ciutat educadora, té que educar en tots els àmbits, cada cosa en el seu puesto, per supost. I als xiquets, l'educació sexual es fa falta ara que encara estan creixent, que els majors ja no te faran cas. Per a mi una ciutat educadora ha de ser, com el seu nom indica, no només una ciutat que té en compte l'educació a nivell d'escola, sinó una ciutat que té l'educació present en la construcció d'aquesta ciutat i que, per exemple, se tingui en compte el que és la infància quan construïs espais verds, que tinguen més natura, que tinguin espais on els xiquets i les xiquetes se puguen moure en més tranquil·litat i sense patir que els arreplegui un cotxe, només es giren. Per a mi això és una ciutat educadora, una ciutat que té en compte totes les vessants de la infància. Des del meu punt de vista, una ciutat educadora és aquella que posa molt acompliment tant en l'educació com l'aprenentatge dels seus habitants. Una ciutat educadora ha d'educar en aquelles coses que no li donem massa importància i són els valors socials i cívics i ètics, i sobretot en la responsabilitat de ser membre d'una ciutat. Què vol dir ciutat educadora? Pues que la ciutat educa. I què vol dir? Que des de la política municipal se té que saber gestionar els àmbits culturals, artístics, etc., que duguen a terme que tota la ciutadania se sente incluïda en el que és l'entorn de ciutat. Com he dit abans, no sols educa l'escola, sinó que educa la família, educa el barri, eduquen les associacions culturals, etc. etc. I la ciutat educadora, com a Vila-real, que forma part d'elles, té que promocionar tota sèrie d'activitats que incloguen això. Pues per a mi una ciutat educadora seria un lloc en el que aprendre i socialitzar fora tan important com respirar. Seria tindre un xicotet pati d'aprenentatge en cada cantó en el que poguérem aprendre una cosa nova. Jo l'educació avui en dia la veig d'una manera diferent perquè ja m'he jubilat, però sí que és veritat que abans, quan ja estava treballant, ja la veia. Una cosa molt important, hem passat de la llapissera, que deia mon pare, la llapissera i el paper, a la pissarra tàctil, a l'iPad, al telèfon, a l'ordinador. I això jo veig que comporta una cosa principalment que va en contra de tot el que estàvem parlant abans, dels valors socials i ètics. És a dir, abans els alumnes aprenien de la seva interrelació, enriquien uns d'altres del que parlaven i se dien i se feien i se tocaven. Ara cadascú està en el seu iPad, està en el seu ordenador i la relació social se fa mitjançant la pantalla de l'ordinador. I això és una cosa que no m'agrada. L'educació en els pròxims anys jo crec que té que millorar perquè la raça humana cada vegada va millor quan vol millorar les coses, però també va pitjor quan s'armen els pitotes que s'armen. Ara, a on arribarem en tot això? No sé, la intel·ligència artificial en què substituirà els mestres, que arribaran a substituir-los.
i serà una ensenyança que us sense eixir de casa dependrà més que ara anant pel món. Ara, la gent també se relacionarà menys entre ells perquè no eixiran a participar dels altres. Bé, jo des de que vaig començar a exercir fins a ara veig que l'educació ha anat evolucionant la manera d'accedir als aprenentatges. Avui en dia és tot molt ràpid, el senyor Google sap moltíssim, però el que fa és llançar coneixements i avant. Aleshores, el que a mi m'agradaria en un futur, i conforme també ha dit Vicent, és que l'espírit crític, l'assentament dels aprenentatges, estiga en l'alumnat, que no se deixen guiar massa per les xarxes socials, perquè avui en dia són les que més influïssin en la relació entre les persones, i que aquest espírit crític de tots els coneixements d'allò, dels valors, s'assentaren i sigueren capaços d'analitzar i no d'anar fluctuant d'un lloc a un altre. Jo cada vegada veig que l'educació s'està centrant més en ensenyar d'una manera divertida i pràctica i no tant en ensenyar coses que nosaltres no entenem del tot. Com a desig de futur, m'agradaria que tinguérem una educació igualitària en la que tot el món poguera tindre una mateixa educació sense importar d'on viguérem o què pensaren, ja que l'educació és un dret que tots mereixem. Jo veig que l'educació d'ací a uns anys seguirà evolucionant i adaptant-se a les necessitats de cada persona com anem ara, i un desig que jo tinc és que tot el món puga estudiar i que cada persona puga aprendre coses noves. Ara mateix la veritat que jo en l'educació el que veig és que els mestres i les mestres tenim moltíssima il·lusió, n'hi ha moltes ganes de tirar endavant, de tindre en compte a les xiquetes i els xiquets, a les diferents maneres d'aprendre, i aquesta és la part que jo estic veient ara mateix. I evidentment el que m'agradaria que passara en el futur és que això continuï, i a més sempre me fa pensar en, no sé si coneixereu un conte que se diu Per quatre cantonades de no res, que tots els de l'escola són cercles i n'hi ha un que és un quadrat i el que volen és retallar-li les cantonadetes al quadrat per a que passe per la porta dels cercles. Quan veiem aquest conte, fa uns anys el veiem com una cosa superinclusiva, perquè era de, bueno, doncs arreglem la porta, la fem quadradeta i així també tu passes. Però el que hem de tindre en compte és que ni tots som cercles, ni tots som quadrats, ni tots som triangles, i la gràcia de tot això és, com dia Vicent, que puguem adaptar-nos a totes i a tots, perquè la gràcia és que totes i tots són diferents.